presentació de la quarta edició del Festival Gollut, que en aquest cas a la Filmoteca. El festival, ja potser ja ho sabeu, és un festival que té com a seu central i seu originària a Ribes del Freser, i després porta aquesta serà la quarta edició, ha anat consolidant-se, i com altres festivals, no és aquest l'únic cas, va entrar en contacte amb la Filmoteca també per parlar de si la Filmoteca podia contribuir d'alguna manera a la visibilitat del festival, a que se'n parlés, a donar-li ajudar-lo a fer-lo més conegut. Per nosaltres això és, en la mesura en què el festival té una entitat i té un valor, nosaltres no hi tenim cap inconvenient, i no sols això, sinó que a més considerem que forma part de les nostres obligacions com a Filmoteca, perquè encara que a vegades ens en oblidem, no és la Filmoteca de Barcelona, que és la Filmoteca de Catalunya, i el nostre desig seria poder tenir antenes, diguéssim, poder mantenir una certa activitat en altres llocs d'això que ara en diuen el territori, i que, dit d'una manera més normal en diríem Catalunya, doncs que poguéssim fer pel·lícules en altres ciutats, que poguéssim presentar pel·lícules subtitulades en altres poblacions, en les quals per raons que siguin, d'ordre diguéssim de censura comercial, de no viabilitat d'un projecte estrictament, diguéssim, cultural, perquè les autoritats del lloc consideren que hi ha altres prioritats, etc., doncs que la Filmoteca pogués ajudar a que el cinema, i sobretot el cinema subtitulat en català, doncs que viatgés i que es pogués conèixer una mica tot arreu. Bé, en aquest cas, doncs el Festival Gollut, ells ja fan la seva feina, primer només a Ribes del Freser, ara us explicaran, us explicarà més bé que tot això ha anat escampant-se, que ha deixat de ser un festival d'una població i ha passat a ser el festival d'una zona, que té una àrea d'influència diferent, que ha anat sent adoptat per diferents poblacions al voltant, i doncs ens semblava que la Filmoteca també hi havia de participar i havia d'ajudar a fer-se ressò d'aquest festival. I això és tot, i et passo la paraula i després ens explicaràs la sessió que veurem i una mica el conjunt del festival. Doncs tot teu. Moltes gràcies per ser aquí, però primer de tot vull agrair a la Filmoteca de Catalunya el fet que ens hagi obert les portes. És un exemple més de no només que obre les portes a les iniciatives del territori, sinó també les iniciatives cineclubistes, perquè aquest festival l'origen és el sortit d'un cineclub, que és el Cineclub dels Amics del Cine de la Vall de Ribes. Us explico breument una mica l'origen del festival. El Cineclub dels Amics del Cine de la Vall és un cineclub particular perquè, a banda de fer pel·lícules i programar films, el que té una missió que és salvar un cine, que és el Cine Catalunya de Ribes de Freser, un cine que és centenari, que miraculosament ha estat obert sempre, i quan el cineclub, el cine va tancar, els Amics del Cine van recuperar aquesta sala de cine l'any 2007. Ja des de llavors teníem la idea de fer un festival, una mostra, i ens vam donar uns anys i després, quan ja estava una mica consolidada el cineclub, es va decidir tirar endavant el festival. El festival agafa el nom de Gollut, ja veureu que hi ha un curt després que explica, un curt d'humor que obre totes les sessions del festival, que avui l'estrenem aquí, que explica una mica l'origen. Gollut significa persona que té goll. Goll en castellà és bocio, no? Què vol dir això? Doncs és que a la Vall de Ribes, que és una cosa que molt poca gent coneix, va viure una comunitat de golluts durant segles, i diguem que van ser discriminats fins a la seva desaparició. L'últim va desaparèixer a mitjans del segle XX, però diguem que a finals del segle XIX hi havia 300 i pico persones que eren coneguts com els nans de Ribes. Va haver-hi molta polèmica en el seu moment, política i també científica, perquè van venir científics d'arreu i les van mesurar, hi ha tractats dels golluts en molts idiomes, i parlaven inclús que eren qualificats com els pigmeus dels Pirineus.
d'altres deien que era malnutrició. I segurament era una barreja de les dues, d'una ètnia diferent que va venir de Centre Europa fa 700 o 800 anys i que va quedar aïllada en el Pirineu. Aquesta part, aquesta gent, no tenien dret a l'escola, no tenien dret a anar a missa, no tenien dret a beure aigua de les fonts públiques, només podien beure aigua d'una font, hi havia una paret que separava el poble on vivien els golluts de la resta. Era un exemple que ara mateix no podria passar. Al fer el Festival Gollut se'ns va pensar en fer un festival de cinema social i vam anomenar el nom de Gollut. Aquí us ensenyo les estatuetes Gollut, és una interpretació simpàtica del que eren els golluts i diguem que els nostres premis del festival no tenen dotació econòmica expressament, o sigui, un gollut, les obres que van a selecció del gollut són obres que expliquen alguna més que un simple relat cinematogràfic, sinó que hi ha un missatge, hi ha una denúncia, hi ha una obertura de la mirada en algun dels films. Això és una mica el Gollut, el que ha anat fent durant aquests anys. Ja des de la primera edició fem una secció de fotoperiodisme, que és particular perquè normalment els festivals de foto estan fora dels festivals de cinema. Llavors, primer de tot vull agrair el fet que el Festival Gollut es pot fer, ja no només per les entitats, el Cineclub dels Amics del Cine Vallarribes, que és el que havia estat fins a aquest any, sinó a les diferents subseus, que són 9 aquest any. Tenim l'Ajuntament de Queralbs, l'Ajuntament de Sant Joan de les Abadeses, la mateixa Filmoteca de Catalunya, el Museu Etnogràfic de Ripoll, demà anem a Ripoll a fer una projecció, l'Ajuntament de Ribes de Freser, el Cineclub Dioptre de Girona, que també de Girona de Figueres, el Cineclub 8 i mig de Caçà de la Selva i Vall de Núria, també es fa sessions a l'Auditori de Vall de Núria i també es fa una sessió al Centre Català de Basilea. Però tampoc seria possible el festival sense la col·laboració econòmica i l'ajut de la Generalitat de Catalunya, del Departament de Cultura i també de la Diputació de Girona. Dit això, us explicaré una mica quines són les novetats d'aquest any. Aquest any no només és temes compromesos i fotoperiodístics, sinó que es fan dues seccions noves, que és la secció de muntanya i la secció de medi ambient, i llavors les diferents seccions s'exemplifiquen amb la pel·lícula que avui hem triat per obrir aquesta presentació aquí a Barcelona. La pel·lícula que veurem no va a competició, la pel·lícula es diu Seto Súria, que significa sol blanc, white sun, i va ser premiada amb diferents premis internacionals i concretament en el Festival de Friburg, que és un festival dels cinemes del món, i amb la mateixa pel·lícula hi ha diferents elements de les novetats d'aquest any. Passa en una comunitat rural de Nepal, muntanyosa, en la qual es viu una situació familiar complicada entre un germà que ha participat en les guerrilles maoistes, perquè el país va viure un règim dictatorial molt gran, té molts paral·lelismes amb la nostra realitat, i és un xoc entre el que és el futur, el progrés i la tradició. I després és un relat que té, el film veureu que té moltes capes, hi ha la necessitat dels nens de buscar l'afecte als pares, la relació que tens amb la mort, i tot plegat vam veure que era, com que aquest any també fem ficció per primera vegada, i és una pel·lícula de ficció, una mica resumeix l'esperit del Gollut d'aquest any. També dic que és una pel·lícula que va ser premiada amb el Premi Quijote, que el Premi Quijote és un premi que dona la Federació Internacional de Cineclubs, i també, entre cometes, és una pel·lícula molt cineclubista per nosaltres. Dir-vos també que quan acabem, avui, tenim una sorpresa, una cosa que es fa en el Gollut cada any a la inauguració i en diferents moments, és que devem ser l'únic festival que hi ha a Catalunya, jo crec que m'atreviria a dir-ho, que tenim una galeta, que és la galeta Gollut, que en tenim aquí, que quan sortiu volem que us n'aniu un bos de boca, però literal, us donarem una galeta Gollut al sortir a fora, que són fetes només durant el festival, que les fa la pastisseria Sant Jaume de Ribes. Dius que ara, quan acabem de parlar, veureu dues peces abans de començar la pel·lícula. La primera és un curtmetratge, que és un curtmetratge que es roda cada any amb actors aficionats de Ribes, del Teatre d'Emergència, que és una companyia de teatre,
i sempre va una mica amb els temes del gollut. Avui, aquest any, a diferència de l'any passat, que era molt trista aquesta pel·lícula, bueno, esperem que us divertiu, perquè critica, és una crítica a la societat de muntanya i una mica a la societat en general, que tothom, que tot ho critiquen. I el Festival Gollut també ha estat molt criticat en el nostre entorn i, bueno, i aquest curt és un homenatge a tots els crítics. I després veureu un tràiler d'uns 5 minuts aproximadament de tota la programació que farem. Penseu que tindrem alpinistes com Òscar Cadiach, de referència com el Jordi Pons, el Premi Gollut de la trajectòria aquest any se l'emporta, es dona a Toni Albà, el premi a la trajectòria audiovisual, el premi a la trajectòria fotogràfica es dona a una fotògrafa que és antropòloga i diguem, ha fet tots els seus treballs en temes d'igualtat de gènere i bueno, veureu que hi ha coses per nens, com les ombres xineses, tallers d'ombres xineses per nens, que jo també som la Federació Catalana de Cineclubs, que diguem s'explica la història dels golluts per famílies, tenim concerts, bueno, moltes coses veureu aquí. Bueno, sense res més a dir, dir-vos això, que disfruteu de la pel·lícula i després parlem, si voleu, encara que sigui informalment, mentre mengem la galeta. D'acord?